Jo crec que sí, Potser no és que els nens d'abans fossin molt més bons nens, però hi ha un altre punt més de picardia, potser, amb els nens, no? Els valors de sempre, no? Són els que funcionen i jo penso que els hem d'anar mantenint. Jo crec que en el fons del fons, a grans pinzellades, sí. A grans pinzellades, aquests sentiments que mouen el món, jo crec que tant són llavors com ara, com en temps de pel·lícules, igual. De Rovelló a Elvis Riboldi hi ha un salt, Hi ha un salt, o els, no sé, o els Moomin, per exemple, que també són els altres llibres que ens han arribat a les mans. Valors em ve una mica de mal de panxa, saps? No... Té una connotació que no m'ajuda a pair-la bé. I si ja diuen que són valors immutables, llavors el mal de panxa em baixa al baix ventre i tot. No crec que els valors siguin el més important d'un llibre, almenys el que jo entenc per un llibre. I a mi un llibre vull que em distregui i que m'emocioni, i que em sacsegi, que em faci plorar o riure o pensar, que es quedi dintre meu quan han passat un dia i dos i una setmana. Els valors els poden fotre a l'olla, per mi. Jo crec que a mi ja va com per modes una mica. Hi ha anys que s'enfoca tot més cap a la pedagogia i hi ha anys que és més això, més fantàstic. Jo soc de les de fantàstic, però també m'agrada si una cosa hi ha un missatge de fons i està ben portat i no afecta la història, això és fantàstic. La lectura quiere meter un mensaje, forzar un mensaje, no es literatura, es publicidad. Entonces, no, para mí no tenía un interés, yo creo que no. Que la literatura es un género como otro que quieras. Hacen novelas, pero los protagonistas normalmente son más jovencitos, pero hay que tratarlos como... Yo siempre he pensado que al lector hay que tratarlo como si fuera más inteligente que tú, da igual la edad que tenga. Té uns tabús específics, no? O sigui, la literatura infantil i juvenil hi ha certes coses que no es poden tocar o no es poden tocar directament perquè el públic jove és molt influenciable. Per exemple, un llibre d'adults, per exemple, la novel·la que va inspirar Trainspotting pot fer una apologia de les drogues encara que després li doni la volta. En un llibre juvenil això no passa, la descripció d'escenes de sexe té un límit, es pot abocar, però tampoc s'ha d'incidir en un realisme excessiu. O, per exemple, no apareixen suïcidis per part dels protagonistes per aquest mimetisme que hi ha a vegades entre el lector jove i els herois de les novel·les. Però sí que té valors, jo crec que fins i tot les novel·les que no pretenen tenir valors de cap mena, doncs acaben influint a les vides dels lectors i per tant tenen una responsabilitat sobre les idees que transmeten i sobre una visió del món.